Molt bé. Comencem. Bona tarda. Gràcies a tothom per ser aquí en aquesta setmana estranya, diguéssim, de pont. Avui, com estava previst, dedicarem la sessió al Naví de Carner, però abans d'arribar a Carner volia fer un repàs amb alguns textos d'una qüestió que ha anat sortint, que la vaig explicar sobretot el primer dia, però que després el segon i el tercer també va sortir, que és la qüestió de la subjectivitat o el jo i la creació, d'acord? De com es produeix un canvi cap al 1800 aproximadament, es produeix un canvi en la manera d'entendre la creació i en la manera d'entendre el jo de l'artista. Per explicar això, us he portat un recull de textos, que és el primer document que us han fet arribar, que és aquest. Sí? Us explico què són aquests textos. Primer de tot, el primer text és d'un lingüista i traductor anglès, William Jones, que és una persona molt important en la història de la lingüística perquè era un expert en sànscrit, en llengua sànscrita, i va ser el descobridor de la família indoeuropea, d'acord? De les semblances entre el sànscrit i el grec i el llatí. Però a banda de tot això, això no és una cosa que ens interessi aquí, sí que m'interessa un text que ell va escriure sobre la poesia, d'acord? I concretament aquest paràgraf que us he posat aquí. Fixeu-vos en la data, 1772, d'acord? Estem ja a les acaballes, o vaja, gairebé l'últim terç del segle XVIII. Diu, la lamentació de David i les seves odes sagrades o salms, el càntic de Salomó és el càntic dels càntics, que s'atribuïa a Salomó, les profecies d'Isaïes, Jeremies i altres escriptors inspirats són veritablement i estrictament poètics, diu. Però què va imitar David o Salomó en els seus poemes divins? Què va imitar? L'èmfasi el posa en la paraula imitar. Recordeu que us vaig dir que al llarg de bona part de la història de la literatura i de la creació artística, la paraula imitació no era una paraula negativa, sinó que formava part de la tècnica artística. Imitació era el que es feia en principi per arribar a fer una obra d'art diferent, no? I ell es pregunta, aquestes obres antigues, els salms, el càntic dels càntics, tot això, què imitava? O sigui, els seus autors imitaven alguna cosa? Diu, un home que està realment joiós o afligit no es pot dir que imiti la joia o l'aflicció. Els versos lírics del Seu, Alcmar i Íbic, ara se'n va a Grècia, d'acord? Són poetes grecs arcaics. Els himnes de Calímac, això és un poeta grec hel·lenístic, l'elegia de Moscos, també hel·lenística, sobre la mort d'Avió. Tot això són belles peces de poesia, diu. Però el Seu no era un imitador de l'amor. Calímac no era un imitador de la reverència i l'admiració religioses. Petrarca estava, sens dubte, massa profundament afectat per una pena real i el poeta persa era un amant massa sincer per imitar les passions dels altres. Per què és significatiu aquest text? Per què és important? Perquè és un dels primers textos en què llegim que la poesia autèntica sorgeix de la sinceritat, del jo i no de la imitació de models poètics. El que diu és que això, que Petrarca, naturalment és una cosa que no sabem i no sabrem mai, fins a quin punt els poemes d'amor, el poeta és sincer o no sincer, si és un joc, si és una fantasia, si ve d'una experiència real, no ho sabrem i no forma part de l'obra, però en tot cas aquest text és important perquè marca un punt d'inflexió, que és el punt d'inflexió que s'anirà aprofundint amb el romanticisme, que bàsicament el que diu és que imitació passa a ser un concepte negatiu, d'acord? A partir d'aquest moment parlar d'imitació és una manera de menysprear una obra, de considerar que una obra no és tan valuosa, i posa molt d'èmfasi en el fet que l'art és una expressió sincera d'un jo, d'acord? Que el jo té un sentiment i aquest sentiment es manifesta en l'art. Un dels textos on aquesta idea
vaja, una cosa relacionada amb aquesta idea s'expressa més bé, són els textos del pintor romàntic Caspar David Friedrich, que us en vaig parlar el primer dia, i vaig fer referència però no us vaig portar els textos. No cal llegir-los tots, els textos, ja els podreu mirar amb calma, però fixeu-vos, primer de tot, en aquest aforisme, l'art del qual es pot dir realment que posseeix una naturalesa espiritual pura, d'acord? O sigui, l'art que té una naturalesa espiritual pura, transcendeix els estrets límits de l'artesania manual. D'acord? Ja veieu la contraposició que hi ha aquí, artesania manual, hi ha aquesta idea de la mà com una cosa secundària, dels moviments de la mà com una cosa secundària, i en canvi hi ha una mena de naturalesa espiritual que aquí no es precisa què és, però que seria la de l'art autèntic. I a continuació Friedrich diu coses com ara: a alguns els sembla una ximpleria que l'art hagi de brollar de l'interior de l'home, del seu valor moral religiós. Se sobreentén, per mi no és una ximpleria, d'acord? O sigui, hi ha gent que diu que és una ximpleria, per mi no. I fixeu-vos en aquest fragment següent: si tens més traça amb el pinzell que ningú altre damunt la capa de la terra, però et manca el sentiment animador, tota la teva destresa no és res més que una deixalla inerta. D'acord? Mai en tota la història, com a mínim en la història, vaja, des del Renaixement, no s'havia parlat de l'art en aquests termes. I no s'havia rebaixat tant el valor de la tècnica, el valor de la mà, del moviment de la mà, el valor de l'artesania. I no s'havia parlat mai així de l'art, però en canvi sí que s'havia parlat així en termes religiosos. I us poso com a exemple un text que segurament és un referent de Friedrich en aquest aforisme, que és un text de la primera carta als Corintis, de Sant Pau, per tant, del Nou Testament. En aquell text Sant Pau diu: si jo parlés els llenguatges dels homes i dels àngels, d'acord? O sigui, si sapigués parlar totes les llengües del món i les sapigués fer servir amb la destresa retòrica màxima, d'acord? O sigui, si jo parlés els llenguatges dels homes i dels àngels, però no estimés, diu, però no tingués l'amor diví, seria com una esquella sorollosa o un címbal estrident. És a dir, les meves paraules no valdrien res. La destresa, el virtuosisme verbal, la retòrica, tot això no valdria res si no hi hagués aquest amor diví animador. Doncs bé, això que és una expressió que surt en el camp de la religió, amb el romanticisme passa directament al camp de l'art. I la conseqüència d'això és aquest menyspreu de l'artesania. Hi ha una altra conseqüència molt especial, molt peculiar, que és la que veiem en el passatge següent. Diu: has de considerar sagrat, diu Friedrich, has de considerar sagrat cada moviment del teu esperit, sagrat cada pressentiment pietós, perquè és art en nosaltres. En l'hora de l'entusiasme es converteix en una forma sensible i aquesta forma és la teva imatge. Què passa aquí? Fixeu-vos que diu que els moviments de l'esperit són l'art dins nostre, d'acord? És a dir, l'art existeix abans de sortir a fora, abans de materialitzar-se, d'alguna manera. Aquests moviments de l'esperit ja són art dins nostre i aleshores hi ha un moment especial, que és l'hora de l'entusiasme, en què aquests moviments de l'esperit es converteixen, diu, en una forma sensible, és a dir, en l'art que ens arriba a través dels sentits, en una escultura, en una pintura, etc. En l'hora de l'entusiasme es converteix en una forma sensible i aquesta forma és la teva imatge. És a dir, és la imatge del jo de l'artista. Per tant, aquest art no és una imitació d'una cosa externa, el jo, sinó que és, en tot cas, una còpia o una representació d'allò que hi ha dins del jo de l'artista. Qui crea el món a imatge seva? Déu, naturalment. És el que es diu el Gènesi de Déu. Per tant, aquestes idees, aquest tipus de reflexions romàntiques sobre la creació, el que fan és desplaçar alguns elements de la creació divina, religiosa, d'aquesta creació del Déu omnipotent, desplaçar-los cap a l'artista. Naturalment, l'artista com a ésser humà no és omnipotent, per tant sempre hi ha límits, però en tot cas el discurs és aquest. I a més, s'hi afegeix un altre element, que és el que surt dos textos més avall, la resta ja els podreu llegir a casa tranquil·lament, que és l'inconscient.
com que l'art sorgeix d'aquests moviments espontanis del jo, l'art també sorgeix de l'inconscient, d'acord? D'una part de l'esperit que no està regulada d'acord amb les normes diurnes, estructurals, etc. del món, sinó que sorgeix d'això, d'aquest jo que de vegades és impenetrable. La resta de fragments ja els podreu llegir a casa, no m'hi entretinc més. Aleshores, això us ho explico perquè aquests textos marquen aquest punt d'inflexió que deia en què es passa d'una visió artesanal de la creació, on la destresa tècnica és important, on la traça és important, a una visió de la creació que és molt més semblant a aquella subjectivitat absoluta que veiem al Gènesi 1, en aquell moment en què Déu diu que sigui la llum i la llum existeix, i aquell moment en què Déu pot crear el món o l'home a imatge i semblança seva. Què vol dir això? Sense model, sense un model per imitar. D'acord? Aquesta idea de la subjectivitat lliure, ja us vaig dir que és una idea que la trobem consagrada als museus, especialment als museus d'art contemporani, que són, segons aquella interpretació de Groys que us vaig passar, institucions que celebren la subjectivitat lliure de l'artista, o sigui, que proposen aquesta idea d'una subjectivitat lliure i absoluta. Per tant, és una idea de l'art que és present, però és una idea que ha estat profundament criticada al llarg del segle XX i que, de fet, jo diria que els artistes més importants del segle XX tots han sigut conscients del caràcter problemàtic d'aquesta idea, de fins a quin punt l'art no és això, realment, d'acord? Que l'art no és una cosa que existeixi dins nostre en els moviments de l'esperit i després només en un moment d'entusiasme aparegui a fora, sinó que és una altra cosa. És un treball no amb el jo, sinó amb el no jo, d'acord? Que és un treball no amb les coses que tenim a dins, no amb els moviments de l'esperit, aquests espontanis i gairebé inconscients, sinó amb el que hi ha fora. I això us ho explico perquè aquesta segona idea, aquesta, diguéssim, reacció antiromàntica, podríem dir, és la que trobarem en Josep Carner, i per arribar-hi, per això abans, us volia llegir uns textos d'una pensadora i novel·lista i escriptora que explica molt bé aquestes qüestions, que és Iris Murdoch. Iris Murdoch, en una entrevista, aquests 3 textos que us he posat aquí provenen d'una entrevista que es titula Literatura i filosofia, una entrevista molt interessant, i fixeu-vos quina mena, és de finals dels 70, 77, 78, d'acord? Fixeu-vos quina mena de coses deia Iris Murdoch. La mala escriptura gairebé sempre va plena dels rampells de la personalitat, d'acord? O sigui que la mala escriptura és en certa manera narcisista sovint, no? És l'artista mirant-se la seva personalitat, mirant-se el malic. Des del seu punt de vista, això és mala escriptura, i ho explica a continuació perquè diu: tot artista seriós té un sentit de la distància entre ell mateix i una cosa totalment altra en relació amb la qual se sent humil. Perquè sap que és molt més detallada i meravellosa i terrible i fascinant que res del que pugui arribar a escriure mai. Què és aquesta cosa totalment altra? Aquesta cosa totalment altra, per Murdoch, és la realitat, simplement. D'acord? La realitat que hi ha fora de nosaltres. I per Murdoch, l'art no és un mirar cap endins, sinó que és el contrari. És un gran esforç per mirar cap enfora. És un gran esforç per superar l'egoisme i buscar una manera de representar aquella realitat que és totalment altra i que és, diu, molt més detallada i meravellosa i terrible i fascinant que res del que pugui arribar a escriure mai l'escriptor. Per Murdoch és molt important aquesta consciència que el que hi ha fora sempre és molt més ric que no pas el que tenim a dins. I que, per tant, l'art, en la mesura que vulgui ser gran, en la mesura que vulgui aspirar a la grandesa, el que ha de fer és girar-se cap a aquesta realitat de fora, d'acord? I no tancar-se en el narcisisme del jo. I a continuació diu: el gran artista veu el conjunt vast i interessant d'allò que és altre que ell mateix, és això que deia ara, de la realitat. I, diu, no representa el món a la seva imatge. D'acord? O sigui, el gran artista, fixeu-vos que diu exactament el contrari del que deia Friedrich. El gran artista, diu Murdoch,
no representa el món a la seva imatge, perquè és conscient que el que hi ha fora és molt més important, molt més interessant, molt més fascinant que no pas el que hi ha dins. Diu, considero que aquesta mena particular d'objectivitat pietosa, és a dir, això de mirar allò que és objectiu, allò que hi ha fora, és una forma de virtut, diu. I és això el que l'estat totalitari intenta destruir quan persegueix l'art. És a dir, què és important de l'art? És saber mirar l'altre, saber mirar la realitat. No quedar-se tancat dins un mateix, sinó buscar una mena d'objectivitat, aquesta objectivitat que Iris Murdoch en diu pietosa, perquè hi ha la idea que la pietat envers el món, pietat en el sentit de ser capaç de commoure's amb les coses que tenim a fora de nosaltres, de donar importància a aquestes coses que tenim a fora de nosaltres, això és el que caracteritza l'art realment gran, segons Murdoch. Doncs bé, això que diu Iris Murdoch és una cosa, podríem trobar afirmacions semblants en T.S. Eliot, en J.B. Foix, en molts grans artistes del segle XX, i també en Josep Carner, que era un poeta que donava molta importància justament a aquesta objectivitat pietosa, a la capacitat de fer poemes sobre les coses que es veuen, sobre les coses de fora, no sobre els abismes del jo, d'acord, sinó sobre les coses que hi ha fora. I us he posat aquí un text de Carner. La prosa de Carner, ja veureu amb aquest text i amb l'altre, és una prosa molt difícil però extraordinàriament pensada, d'acord, on no hi ha cap paraula supèrflua. I aquest text que us he posat aquí és un text que parla d'una traducció, de fet, de la traducció d'Èsquil que va fer Carles Riba, i parla del caràcter universal d'aquesta tasca. Èsquil és un clàssic universal, és un dels grans autors grecs de tragèdies, i Carner diu, aquest universal, o sigui, el fet de traduir un text, un clàssic universal, per dir-ho així, al català, diu, aquest universal ens emancipa, diu. Era així negoci de pagar un vell tribut. Què vol dir això? Aquí es tractava de pagar un vell tribut, o sigui, aquesta traducció diu és com pagar un impost, en certa manera, és com pagar un tribut. I en aquest camp, diu, en aquest camp, en el camp de la traducció, de la literatura, només pagant-lo, només pagant aquest tribut, allò que és altre, d'acord? Només pagant-lo, s'arriba a senyoria, d'acord? O sigui, és una expressió una mica curiosa, vol dir que el fet de pagar el tribut et permet arribar a la senyoria, a ser senyor, car dins ell, i en una inversió, o sigui, en aquest camp, vol dir, i en una inversió generosa de les normes utilitàries, igual que en el domeny de la mística, cal perdre's per trobar-se i donar-se per tenir-se. És una altra manera de dir això que deia Iris Murdoch. Perdre's per trobar-se, què vol dir? Abandonar el jo, sortir del jo, d'acord? Per trobar-se en una realitat més fonda, més gran, més important, donar-se, d'acord? Donar-se al món per tenir-se, per posseir-se a si mateixos, a nosaltres mateixos. I fixeu-vos que la comparació que fa Carner és amb el terreny de la mística, amb el domini de la mística. El místic el que fa és donar-se, és abandonar-se a l'altre, al suprem, a l'absolut, i en aquest donar-se a l'altre es perd a si mateix, però es troba, naturalment, s'acaba trobant en una mena d'estadi més alt. Doncs això Carner ho aplica a la traducció, però també ho aplica a la poesia, en el sentit que la seva poesia és un esforç per assolir l'objectivitat, per dir la realitat, d'alguna manera, per donar paraules que descriguin la riquesa, la profunditat d'una realitat que és fora de nosaltres. Molt bé. Dit això, entrem al Jonàs de Carner, perdó, el Jonàs, el Naví. Comentaré una mica el context, no m'hi estendré gaire, però sí que el volia comentar. El Naví de Carner és un poema llarg, un poema de gairebé 2.000 versos, que explica la història del profeta Jonàs, el profeta que s'explica al llibre bíblic de Jonàs, i és un text dels anys 30, d'acord? Compost als anys 30, de fet la primera versió completa és de l'any 38. És una versió que s'havia de publicar a Barcelona l'any 38 i de fet es conserven
les proves d'impremta d'aquella edició que s'havia de publicar. Naturalment, l'any 38 no era un bon any per publicar llibres, diguéssim, hi havia altres coses. I, per tant, aquella edició va quedar interrompuda. Com sabeu, Carner... Perdó, ho he explicat d'una manera una mica desendreçada. Carner era diplomàtic d'ofici. La seva feina era treballar a les ambaixades, i ell era un republicà convençut, d'acord? Hi ha uns textos seus molt interessants dels anys 30 en què parla de la república i fa una defensa, diu ell, ell té una frase molt interessant en què diu que ens hem d'adherir a la república, els catalans, diu, perquè el geni català, diu, és parlamentari i persuasiu, liberal i antiimperialista, massivament democràtic, que és una cosa que si fos veritat seria meravellosa, no sé si ho és, però és això, hi ha aquesta adhesió a la república, ell és diplomàtic en diversos consolats, a Hendaia, a Beirut, a Brussel·les, a París, a consolats i ambaixades, i quan s'acaba la Guerra Civil, ell naturalment deixa el cos diplomàtic i se'n va primer a Mèxic i després de la Segona Guerra Mundial s'instal·la a Bèlgica, que és on acabarà morint molts anys més tard. Us deia, Carner tenia la primera versió de Naví acabada, ja a punt d'imprimir l'any 38, com a conseqüència de la guerra no es va imprimir, vull dir, i, per tant, la primera versió es va publicar a Mèxic, el 1940, en una traducció castellana. O sigui, la primera edició de Naví va sortir en castellà, una traducció castellana que havia fet ell mateix, que és una traducció que és explicativa en certa manera, o sigui, clar, l'original és tot en versos rimats, és una cosa que no es pot traduir pròpiament, no? Però sí que va fer una traducció en versos blancs, en versos no rimats. I la primera edició catalana és del 1941, que surt a Buenos Aires, d'acord? O sigui, a Buenos Aires es va publicar per primera vegada el text original. Aquesta és la història del text. Aleshores, clar, és una història que explica la llegenda del profeta Jonàs, que surt a la Bíblia. Per tant, és una història jueva explicada a l'Europa dels anys 30, i això, naturalment, té tot de connotacions també, en el sentit que en aquell moment naturalment hi ha els nazis al poder a Alemanya, hi ha els feixistes italians a Itàlia, aquí hi ha la Guerra Civil, el cop d'estat, hi ha tot l'antisemitisme en un dels moments més extrems de la història d'Europa. Per tant, escriure una història jueva en aquell context ja volia dir alguna cosa. I per entendre la manera que tenia Carner de veure el judaïsme, de veure el poble jueu, us he posat un text, un article que és anterior a la guerra, és de l'any 35. De fet, és un discurs que va pronunciar, és un discurs molt llarg, molt interessant, que es titula Universalitat i cultura. I és un discurs on acaba parlant d'Israel i dels jueus. Tingueu present que l'any 35 l'estat d'Israel no existeix, d'acord? Per tant, quan ell parla d'Israel és la comunitat dels jueus. Diu... Però una nació, diu, no és pas nada, o sigui, no és pas nascuda, una nació no és pas nascuda per ésser closa, com volia l'ideal xinès o espanyol, per unes o altres muralles, diu. O sigui, una nació no ha de viure tancada a través d'unes muralles, com, diu, volia l'ideal xinès o espanyol, diu, sinó que ha de ser conservadora. Sobta una mica la contraposició. Què vol dir conservadora? Ho explica a continuació. Diu, una nació servirà, com definia Mazzini, un ideal específic en el sentit que cada nació és particular, té el seu context, té la seva cultura, no? Servirà un ideal específic, en aquest sentit és conservadora, d'acord? Perquè conserva el seu entorn, la seva particularitat, però en final benefici de tots, és a dir, de tota la humanitat, d'acord? Cada cultura, el que vol dir aquí és les cultures no viuen aïllades, no han de tancar-se, no han de voler tancar-se en muralles, sinó que cultivant-se a si mateixes han d'aspirar a fer una contribució universal, pensant en tota la humanitat. I amb un relleu, diu, d'encuny religiós. O sigui que en les nacions hi ha alguna cosa religiosa, d'acord? No vol dir una religió concreta, però que la idea de nació, aquesta idea d'imaginar una continuïtat de molts segles i d'imaginar la continuïtat cap al futur, té algun element religiós, diu Carner.
I el que m'interessa és el que diu a continuació. Diu, convindrà afegir que la millor revenja d'un poble que es trobarà en el tomb dels dies alterosos cohibit o bé captiu, d'acord? O sigui, un poble que es trobi oprimit, que es trobi captiu, que es trobi cohibit, etc. Un poble que es trobi en aquest tipus, en aquesta situació, diu, la millor revenja d'un poble, en aquest cas, serà, diu, l'arborament de la seva devoció universalista. Què vol dir això? Que un poble oprimit, en lloc de tancar-se en si mateix, no? I refusar el món i cultivar-se només a si mateix, el que ha de fer, la seva revenja, serà justament pensar en termes universals. D'acord? Serà l'universalisme. I a continuació diu, s'ha parlat en els dies moderns del sagrat egoisme de les nacions, és una cosa que als anys 30 a Europa, naturalment, circulava, la idea d'exaltar l'egoisme de les nacions. Diu, sentiment d'amateurs, d'acord? Fixeu-vos com se n'enriu, això, aquest egoisme de les nacions seria un sentiment d'amateurs si ho compareu amb la força, ferrissa i el protagonisme implacable del poble hebreu. D'acord? Per què? Per què? I ara ho explica. Diu, el qual, o sigui, el poble hebreu, no gens menys, diu, va convertir el seu Déu exclusiu, o sigui, el Déu, amb la idea aquesta del poble escollit, va convertir el seu Déu exclusiu en Déu de tots en el captiveri, tot planyent-se sota les arbredes fluvials de Babilònia. Això és el que veiem al llibre de Jonàs. En el llibre de Jonàs, Jonàs és un profeta que rep l'ordre de Déu d'anar a predicar a Nínive, els politeistes de Nínive, no? I Jonàs va a Nínive i els de Nínive es converteixen, adopten aquest Déu. Parla d'aquest moment i a continuació diu, el monoteisme, origen del principat de la consciència, alliberador de l'esperit científic, causa eficient de la fraternitat humana, és la gran i vencedora resposta d'Israel a la persecució. Una frase molt, molt impressionant, no? Fixeu-vos en totes les coses que està vinculant aquí. Hi ha la idea, que és molt qüestionable, però en tot cas s'ha d'entendre el text, que el monoteisme és l'origen de la consciència, d'acord? Perquè quan hi ha un únic Déu que et mira i et controla la consciència és quan tu desenvolupes la teva consciència. El monoteisme que és alliberador de l'esperit científic, què vol dir això? Hi ha la idea, que això és una idea que s'ha defensat moltes vegades, en termes d'història de la filosofia, del pensament, hi ha la idea que el monoteisme és un pas previ necessari perquè aparegui l'esperit científic i la revolució científica. Per què? Perquè el monoteisme pretén explicar tota la realitat a partir d'un únic principi. D'acord? I aquest explicar tota la realitat a partir d'un únic principi és el que aspira a fer la ciència després. I, de fet, la revolució científica, si mirem Descartes, si mirem Galileu, Newton, aquesta idea del monoteisme, d'un principi ordenador general, és molt important. Què més és el monoteisme? Diu, causa eficient de la fraternitat humana, d'acord? O sigui, aquesta idea que també naturalment és qüestionable, si volem, però que hi ha la idea que el monoteisme és una base per entendre la humanitat com a una unitat, d'acord? Com una unitat. Doncs aquest monoteisme, diu, va ser la gran i vencedora resposta d'Israel a la persecució. En lloc de tancar-se en si mateix, deia Carné, en lloc de tancar-se en si mateix, Israel o els jueus, el que van fer va ser proposar una idea universal, una idea que va tenir conseqüències universals. Clar, tot això ho hem d'entendre, és important entendre-ho en aquell moment, en aquell moment, en el moment de persecució dels jueus, en el moment en què els autoritarismes i els feixismes s'estan escampant arreu d'Europa i en el moment en què reivindicar la fraternitat humana és justament anar en contra d'aquests feixismes i d'aquests autoritarismes, és una manera també de reivindicar la democràcia. Per tant, tot això es troba darrere d'aquest poema. El poema no parla explícitament d'aquestes qüestions, no és un poema explícitament polític, però naturalment és un poema escrit en aquest context i escrit després especialment en el context de la Guerra Civil espanyola. El Naví és una reelaboració, com us he dit, del llibre de Jonàs. El llibre de Jonàs és un dels llibres profètics de l'Antic Testament i és segurament el llibre profètic
més curiós, més singular de tots. És molt diferent de tots els altres llibres. Set. Avui no he tocat. Aquella campana que sonava 10 minuts abans no he tocat. Ah, sí? Ha tocat? Ah, doncs no l'he sentit. Bé, doncs el llibre de Jonàs, per què és molt peculiar? Normalment els llibres profètics de la Bíblia són reculls de profecies, d'acord? Reculls de profecies, de vegades s'explica alguna cosa sobre el profeta, es diu alguna cosa d'Ezequiel, per exemple, però el gruix dels llibres són les profecies pronunciades per Ezequiel o per Isaïes o per Jeremies, o tots aquests profetes. En canvi, el llibre de Jonàs el que fa és explicar una història. Explica la història de Jonàs. I és una història sorprenent perquè és una història que ens presenta Jonàs com una mala persona, d'acord? Com una mala bèstia. Perquè què passa a la història de Jonàs? Bàsicament, el que trobem al llibre de Jonàs, us he posat al començament aquí, diu: el Senyor va comunicar la seva paraula a Jonàs, fill de Mitai, li digué: vés a la gran ciutat de Nínive. Nínive era una ciutat babilònia, és com vés a Nova York, per dir-ho així, o sigui, us imagineu allò, la ciutat, la gran ciutat de l'època, una ciutat plena de diversions, plena de perversions, plena de corrupció, totes aquestes coses, diu: vés a la gran ciutat de Nínive i proclama-hi que ja no suporto més la seva perversitat. Això li diu Déu a Jonàs. I què fa Jonàs? Però Jonàs decidí fugir cap a Tarsis, lluny del Senyor. Va baixar a Jaffa, on trobà un vaixell que anava cap a aquelles terres, va pagar el passatge i es va embarcar amb els mariners per fugir de la presència del Senyor. O sigui, és un profeta que no en vol saber res de Déu, que no vol anar a predicar a Nínive. I què li passa? Després ell s'embarca en aquest vaixell, hi ha una gran tempesta al mar i els mariners es posen a mirar a veure qui és el culpable d'aquella tempesta. No? O sigui, entre la tripulació qui hi haurà que sigui culpable de la tempesta i li pregunten: tu qui ets? I ell diu: bueno, jo sóc un que fuig del seu Déu. I li diuen: doncs és culpa teva, és evident que ets tu qui ens has portat la tempesta, i el tiren per la borda, d'acord? Tiren al mar i un gran peix, de vegades la tradició ha parlat d'una balena, però en el llibre es parla d'un peix, hi ha un gran peix que se l'empassa i Jonàs es passa 3 dies i 3 nits a la panxa del peix fins que aquest peix l'escup a la costa, a la platja. I aleshores, clar, això és una experiència transformadora, no? O sigui, Jonàs, després de viure 3 dies i 3 nits dins la panxa del peix, reconeix la grandesa de Déu i diu: d'acord, me'n vaig a predicar, me'n vaig a proclamar el teu nom a Nínive, arriba a Nínive i es posa a amenaçar-los, no? Allò que fan els profetes: si no us convertiu, us caurà una plaga enorme, us vindrà un exèrcit estranger, totes aquestes coses que diuen els profetes. I què passa? Que els de Nínive es converteixen a l'instant. Diuen: d'acord, reconeixem el teu Déu. I aleshores ell s'enfurisma, diu: ostres, però què és això? I aquest Déu ara no castigarà aquests que eren uns perversos, que eren uns corromputs, I passa això, que és un profeta que s'indigna contra el perdó de Déu. És un profeta que s'indigna perquè Déu, en lloc de ser justicier, en lloc de ser venjatiu, resulta que és un Déu clement. Se'n va, s'ageu a sota d'una planta que diuen que és una planta de ricí, té un altre nom en català molt bonic, que és fesolera de llum. La fesolera de llum és el ricí, que és una planta que de fet, si mai aneu a passejar pel Besòs, allà en creixen. És una planta que té unes fulles roses, amb una tija rosa, amb unes fulles molt, així que tenen com dits, molt, molt curioses. I diu que Jonàs està ajagut a sota d'aquesta planta que li fa ombra i està molt content, que bé, una planta que em fa ombra, però l'endemà al matí el sol asseca aquesta planta i ell s'enfurisma, no? I diu: ostres, què és això? Quin desastre, aquesta planta que em donava ombra. I al final de tot, del llibre de Jonàs, Déu s'adreça a Jonàs i li diu: tu et planys per la fesolera, o sigui, et planys per aquesta planta, i jo no havia de compadir-me de Nínive, on viuen més de 120.000 persones. No? O sigui, li diu això: tu t'esperaves que jo castigués
120.000 persones i en canvi et lamentes per una planta? Doncs no. I així s'acaba la història. És un llibre molt breu, són 3 pàgines, us recomano que llegiu perquè és molt, vaja, és bonic i es llegeix en mitja hora. Doncs fixeu-vos en el moviment que hi ha en aquest llibre. És un llibre que va de la ira a l'amor, podríem dir, de la ira al perdó, i és un llibre contra els profetes venjatius, d'acord? Contra els profetes que demanen la venjança de Déu. I és un llibre que també parla del pas del Déu d'Israel, del Déu exclusiu dels jueus, a un Déu que també és pels no jueus, un Déu que els de Nínive accepten com a Déu. Aquesta és la història, d'acord? Per tant, és una història que ens parla de la ira i el perdó, ens parla del particular i l'universal, d'acord? Del pas del particular a l'universal. Doncs bé, aquesta història que en la Bíblia té 3 pàgines, Carner la converteix en un poema de gairebé 2.000 versos, d'acord? I com ho fa això? Ho fa de diverses maneres. Us he posat, això és una cosa que jo crec que us pot ajudar si voleu llegir el llibre de Jonàs i el llibre de Naví. Per cert, Naví no ho he dit, Naví vol dir profeta en hebreu, d'acord? És una paraula hebrea, vull dir que això també és un altre senyal, el fet de fer servir una paraula hebrea per titular el llibre. Doncs el que us he posat aquí és com ha desplegat Carner els capítols de Jonàs. El llibre de Naví té 10 cants. Perdó. Té 10 cants que corresponen aproximadament d'aquesta manera, d'acord? Al llibre de la Bíblia, o sigui, el primer cant és Jonàs 1.3. Jonàs 1.3 és això que he llegit, d'acord? Aquestes 4 ratlles que he llegit del començament, això és Jonàs 1.3, i el primer cant té uns 200 versos, d'acord? O sigui, converteix aquelles 3 ratlles o 4 en 200 versos, ara veurem què fa exactament. Després, el segon cant és simplement un verset, parteix d'un verset de Jonàs, el tercer cant va tirant més endavant, i després, si tirem endavant, fixeu-vos que hi ha uns quants cants, el 6è, el 9è i el 10è, que no tenen correspondència bíblica, d'acord? Que són invencions de Carner, que són, en un cas, és una conversa de Jonàs amb una sacerdotessa pagana, o ex-sacerdotessa, la sacerdotessa de l'Alba. El cant 9 és un somni de Jonàs dins el qual ell conversa amb un filòsof grec, d'acord? Amb un filòsof atomista. I l'últim cant, el 10è, és un cant en què Naví ja vell reflexiona sobre la seva història i sobre la seva vida. Aleshores, quina és d'entrada la gran diferència entre el llibre de Jonàs i la Bíblia i el llibre de Carner? La primera cosa que ens salta a la vista, naturalment, és que Carner ha escrit un poema en vers, amb rimes, tot això no hi és a la Bíblia, però bàsicament el que hi ha és un canvi en la manera de representar, les històries. La Bíblia en general, especialment l'Antic Testament, i en el llibre de Jonàs això es veu també, la Bíblia és un text, és un conjunt de textos que eviten les descripcions, que ens presenten històries dramàtiques, històries angoixants, com aquesta mateixa de Jonàs, sense descriure'ns els personatges ni descriure'ns els moments. Penseu en la història d'Abraham i el seu fill, quan Abraham rep l'ordre del Senyor d'anar a sacrificar el seu fill, simplement es diu que Abraham va sentir una veu que li deia Abraham, i ell va dir, soc aquí. Ja està, això és la descripció de l'escena, o sigui, no sabem com passa, on passa, com sent aquesta veu, no sabem d'on ve aquesta veu. La Bíblia sovint s'ha dit que és un text ple de silencis. S'expliquen les històries a partir dels moments estructurals. No s'explica l'ambientació, no sabem Jonàs en quina casa viu, com viu, etc. I en canvi, Carner fa exactament el contrari. En aquest sentit, Carner és més grec que jueu, per dir-ho així, perquè si mirem Homer està ple de descripcions, és el contrari de la Bíblia. Doncs Naví
És un poema ple de descripcions i ple d'evocacions gràfiques, sensuals, visuals, de moments determinats. Concretament, fixeu-vos en això de la Bíblia que us deia, el Senyor va comunicar la seva paraula a Jonàs, fill de Mitai, i li digué: vés a la gran ciutat de Nínive i proclama-hi que ja no suporto més la seva perversitat. Això és tot el que diu la Bíblia. Què fa Carner? Doncs Carner s'imagina una escena. S'imagina una escena en què el poeta s'ha dormit, ha passat la nit en un jaç de ginesteres, diu, o sigui, de ginesta, i surt el sol, i quan surt el sol sent una veu. D'acord? I com sona tot això? Com es descriu l'alba, la vermellor de l'horitzó? Doncs es descriu així, diu: el primer traspuntar d'un ventós sol ixent, d'alta cella vermella, o sigui, l'alta cella vermella és el vermell de l'horitzó, el jaç de ginesteres es mou espessament, Jonàs, sota el fibló d'un manament. D'acord? O sigui, Jonàs està dormint i sent el fibló, la punxada d'un manament, i aquest manament no sabem si és un somni o si és una veu o què és exactament, d'acord? Però què diu aquest manament? Li diu: vés a l'esclat de Nínive, trasbalsa cada orella, retruny per la ciutat, jo, Yahvé, sé la vostra malvestat. De tant de pes, la meva destra s'ha cansat. D'acord? Així és com transforma aquell començament amb aquesta potència poètica. I fixeu-vos com continua. Jonàs, fill de Mitai, mal l'obeïa. Encara, tèrbol, ranquejador, garxava els dits per no plegar la vara ni despenjar el sarró. O sigui, ell està allà arrupit, agafant la barra, no es mou, agafant la vara, no es mou, d'acord? No reacciona de seguida. Veieu, la potència descriptiva? Aquí hi ha un petit detall que a mi em sembla molt emotiu, no sé si és que jo, vaja, no crec que sobreinterpreti, però aquest jaç de ginesteres, la ginesta és una planta simbòlica a Catalunya, perquè és la planta que floreix a la primavera, i tots molt segurament heu sentit el poema de Maragall, no? La ginesta, que és un poema que Ernest segur que tenia present, aquell poema que diu: la ginesta altra vegada, la ginesta amb tanta olor, és la meva enamorada que ve el temps de la calor, i després s'allarga el poema. Per tant, la ginesta és una manera de fer familiar tot aquest paisatge, de situar aquesta escena en un entorn que nosaltres hem vist i que és familiar. I com continua Carner? El text bíblic simplement diu: Jonàs va fugir, no? Però Carner posa paraules en boca de Jonàs, diu: no, diu Jonàs, aquest cop, o Yahvé, prou seria endebades, o sigui, tot seria inútil. Em sento las de visions i caminades, o sigui, em sento cansat de visions i caminades. No moguis amb més pressa romboll en més diades. Romboll vol dir remolí, no facis pressa, no emboliquis els meus dies. Qui faria cabal de mi? Ja contra la percinta del cel no em sé tenir per invocar ni maleir. Ja no tinc força per alçar-me contra la volta del cel, per invocar ni maleir. Miolo com l'ocell de nit, car la bellesa me veu escanyolir. O sigui, el que li diu és: jo sóc vell, ja no em vull saber res de tot això. I aquí hi ha uns versos que em semblen molt impressionants, aquests que venen a continuació. Diu: ja no sofer, sinó m'imbat per la tristesa, que em vagui el caire de les acaballes, o sigui, la meva vida ja s'està acabant, diu que em vagui el caire de les acaballes de fer-me perdedor. Com d'altres, com qui mai no et sent en cap remor, com aquell amb qui calles. O sigui, el que li diu és: soc vell, no vull sentir més la teva veu, deixa'm tranquil, d'acord? I a continuació descriu la vida sense la veu profètica, la vida sense Déu, sense aquest Déu que t'obliga a assumir una tasca històrica. I ho descriu així, d'aquesta manera. Diu que igual em sigui l'un i l'altre dia. O sigui, que tots els dies em siguin iguals. No vull dies extraordinaris, no vull dies d'anar a predicar Déu a Nínive. Que igual em sigui l'un i l'altre dia, un solc i un altre solc dels sementers. Els sementers són els sembrats, d'acord? O sigui que tots els solcs, aquí fa una comparació entre la vida
i els solcs de qui llaura el camp, no? Que siguin tots iguals, diu. I aleshores posa tot d'exemples de persones que viuen en la repetició. Diu, xeruc, el terrissaire, cap motlle no canvia. O sigui, el terrissaire va fent servir els mateixos motlles, va fent els mateixos gerros. La vella matinera fa d'esma son endreix, d'acord? Ara s'imagina una dona vella que es desperta i endreça la casa, d'esma, sense pensar-hi, maquinalment. Fes-me negat per a la teva esgarrifança, d'acord? O sigui, la teva esgarrifança, això és una referència a aquesta idea de l'horror religiós, o del mysterium tremendum, a la idea que Déu fa por, que Déu és terrible. Diu, no vull sentir aquesta esgarrifança de Déu. Fes-me negat per a la teva esgarrifança, com qui, son pa començant de menjar, no té cap pensament que el destriï del pa. Això és fantàstic. O sigui, com qui es menja un crostó de pa i no té cap altre pensament fora de menjar aquest crostó de pa. Com qui, de tant su mort, ja no sent enyorança, com qui no sap què sigui mai recança del que ja mai vindrà. D'acord? O sigui, com qui viu en un present perpetu, com qui no viu pensant en el que vindrà en el futur, sinó com qui viu en l'eterna repetició. Aquesta contraposició entre viure en un present etern, en un present eternament repetit, i aquest Déu que et fa sortir d'aquest present, que et porta més enllà, és una de les oposicions que trobem al centre del poema, que ja veurem que es van desenvolupant d'altres maneres. Us he posat molts altres passatges que no els llegiré, ja els podeu llegir vosaltres amb calma. Us llegeixo només al final d'aquest primer cant, en què el profeta, després de dir que no, es pregunta si realment ha aconseguit que Déu el deixi en pau o no, d'acord? I diu que ara plegui la vara i el sarró, diu ara bé cal que plegui, perdó, però bé cal que plegui ara vara i sarró. Qui té el sarró i la vara es pot passar de companyó, vol dir, no necessito companys, jo amb el meu sarró i la meva vara. Diu, el vent xiular per la cinglera i ara amb prou feines mou un brot. Recordeu que al començament parla del ventós sol ixent, d'aquell vent del moment de l'alba, i ara diu, el vent ja no fa pressa, ja no mou un brot. Quan hom té espera, s'encalma tot. Tant paciència, sembla que recuperaré la calma. Sembla partida, o sigui, sembla que se n'ha anat, sembla partida aquella veu que el manament em feu. Potser m'oblida Déu, que és la seva esperança, que s'oblidi d'ell. No he sentit pas la veu de pura pensa, o sigui, no era una imaginació, diu, era una veu de veritat, no és que em vingués del meu pensament i prou, i pot tornar a venir, d'acord? És conscient del perill. Vara, sarró, vingueu amb mi, em faria temença de restar ací. Aleshores, ell se'n va, d'acord? Se'n va amb aquesta esperança que Déu l'hagi oblidat, després ve l'episodi dels mariners, els mariners el llencen per la borda, tot això m'ho salto, no hi entrarem, però vull anar a parar al cant quart. El cant quart és el cant de Jonàs dins el ventre del peix. D'acord? A la Bíblia, al llibre de Jonàs, quan Jonàs és dins el ventre del peix, entona un càntic de celebració de Déu, reconeix la grandesa de Déu quan es troba allà dins del ventre, i Carner fa una cosa semblant, tot i que canvia totalment aquell text, i diu, aquestes paraules són paraules de Jonàs, d'acord? Jonàs dins el ventre del peix. Diu, Déu juga, Déu ens tira lluny i mai no ens llença. Canto son nom amb veu igual. Orb doblegat, com esperant una naixença, dins la caborca sepulcral. Què vol dir tot això? Fixeu-vos que el to és diferent, Aquest text és un reconeixement d'aquest poder absolut, Diu, Déu juga, Déu ens tira lluny, Déu pot fer el que vulgui amb nosaltres, però ara, ell, en lloc d'allunyar-se, celebra aquest Déu, diu, canto son nom amb veu igual, orb doblegat, sec, orb vol dir sec, sec doblegat, o sigui, imaginem-nos dins el ventre del peix, diu,
estic doblegat, sense veure-hi res, en la foscor, com esperant una naixença dins la caborca sepulcral. Caborca vol dir caverna o cova, una cosa d'aquest tipus. O sigui que compare el ventre del peix amb una cova, i no una cova qualsevol, una cova sepulcral, una cova que és un sepulcre. I això, naturalment, és una insinuació molt clara que fa pensar en el sepulcre de Jesús, d'acord? Que era una pedra, també, que estava excavat en la pedra. Per tant, fixeu-vos que aquí veiem un Jonàs que està... Vaja, que sembla... Sona fins i tot que tingui un cert agraïment, o que tingui una esperança d'una mena de vida futura. De moment ho deixem aquí. I a continuació què diu? El manament de Déu negui les meves passes, o sigui, vaig dir no al manament de Déu. Qui et fos vaig dir-li inconegut. Per això soc a les ones, querelles ja mai lasses, o sigui, mai cansades, de fer i refer tenen virtut. O sigui, jo vaig dir no a Déu i per això he anat a parar al mar, a les ones, diu, que el mar, diu, té la virtut de refer sempre, perquè les ones no tenen començament ni final, no? Les ones són un cicle perpetu. Fixeu-vos que torna a aparèixer aquesta idea de cicle, la idea de repetició, però aquesta idea de repetició és diferent de la que havíem trobat abans, de la repetició de qui viu en un present perpetu perquè només pensa en el pa que es menja. Ara és una altra cosa. Ho explica a continuació. Quina és aquesta cosa? Diu, ell, Déu, en l'avís, avís vol dir abisme, ell en l'avís de tot sement mon cos embarca, perquè hi reneixi per a ell. D'acord? O sigui, aquest ventre de la balena es compara amb un ventre d'una dona, naturalment, amb un ventre que pot donar un nou naixement, i diu, i jo hi sóc refiat com Noè en la seva arca i Moisès en el cistell. D'acord? O sigui, Jonàs es compara amb Noè quan va a l'arca, no? Quan s'embarca per sobreviure el diluvi amb tots els animals, i amb Moisès, que també és una altra figura d'aquestes que se salven a les aigües, perquè Moisès ja sabeu que se'l abandonen al cistell, i aquest cistell que flota i l'acaben trobant. Quedem-nos amb aquesta idea, que Jonàs es veu a si mateix com una repetició de figures bíbliques anteriors. D'acord? Es veu a si mateix com una repetició de Noè, com una repetició de Moisès. I al final de tot, trobem una estrofa en aquest cant, que és una estrofa aparentment molt críptica, però que jo crec que en certa manera conté la clau del poema. Diu així Jonàs: si el meu seny es prive de signes il·lusoris, dins l'impossible visc ardit. I un dia, en llur follia, els savis hiperboris diran que aquest peix no ha existit. Acaba amb un toc d'humor molt curiós. Què vol dir tot això? Primer, aquests savis hiperboris. Hiperbori vol dir del nord, en principi, és una cosa que deien els grecs, els hiperboris eren un poble del nord, i és una cosa que després Nietzsche va recuperar, a l'Anticrist Nietzsche parla de nosaltres, els hiperboris. Aquí segurament hem d'entendre que aquests savis hiperboris es refereix als savis del nord d'Europa, savis racionalistes que diuen aquest peix de la Bíblia, això és una llegenda, això no ha existit en realitat. Però fixeu-vos en un detall, diu en llur follia, d'acord? O sigui, els racionalistes, els positivistes, estaran bojos quan diguin que aquest peix no ha existit. Això és el que diu Jonàs, no? Jo sé que aquest peix ha existit. Però fixem-nos en el que diu abans. Si el meu seny es prive de signes il·lusoris, dins l'impossible visc ardit. O sigui, visc ardit vol dir valent, agosarat, visc valent dins de l'impossible. Per què? Perquè és impossible això que un peix et devori, no? I visquis 3 dies dins el peix i després t'escupi. És impossible. Però ell diu, jo sóc l'afirmació d'aquest impossible, d'acord? Si el meu seny es prive de signes il·lusoris, què vol dir? Si abandono els signes habituals que ara em semblen il·lusoris, no? Nosaltres en la nostra vida sabem que en principi no viurem 3 dies al ventre d'un peix, no? Això seria el sentit comú, per dir-ho així. Ell diu, si em privo del sentit comú, puc viure valent dins l'impossible. I un dia, sí, vindran uns savis racionalistes del nord i diran que aquest peix no ha existit. Així s'acaba.
Per què s'acaba d'aquesta manera aquest cant, el cant quart? Què hi ha aquí? El que veiem aquí és una cosa que és molt típica de Carner, que és l'escepticisme davant el racionalisme, per dir-ho així. D'acord? L'escepticisme davant les visions racionalistes que confien plenament en el poder de la raó. Carner no tenia una certa confiança en la ciència, defensava l'esperit científic, era un esperit modern en aquest sentit, però ell tenia la idea, la certesa, que la vida humana, el fons de la vida humana, és irracional. És un fons incomprensible. I, per tant, tots els esforços que fem per racionalitzar aquesta vida humana són esforços, d'acord, molt dignes, molt útils, els hem de fer, però són esforços, en darrer terme, inútils, perquè el fons de la vida humana és incomprensible. Això és el que insinuen aquests versos, crec jo, i després surt més sovint en el poema. Això que us deia, aquesta idea que el fons de la vida humana és irracional, l'explica molt bé un personatge molt bonic de Naví, que és la sacerdotessa de l'alba. Hi ha un moment en què Jonàs, abans d'arribar a Nínive, es troba una sacerdotessa pagana, d'acord? Una sacerdotessa, de fet, ex-sacerdotessa, perquè se la troba entre ruïnes, el culte aquest a l'aurora, a l'alba, ja ha estat destruït i, per tant, és una dona ja gran que viu desenganyada de tot, perquè el seu culte ha desaparegut. I, perdoneu. Això són les paraules de la sacerdotessa, s'adreça a Jonàs i li diu: estrany vivent, que encara et gires a mi, no diré pas conta'm què cerques o de què fugires, car pitjor que no deixes trobaràs. Fixeu-vos en el pessimisme d'aquests versos. Jo no et demanaré què busques ni de què has fugit, perquè deixaràs pitjor que no has trobat. O sigui, el món cada vegada és pitjor, d'acord? Jo ja no et preguntaré res de la teva vida. I aleshores ella diu: els déus i els homes coneguí debades, o sigui, he conegut els déus del politeisme i els homes i els he conegut inútilment, no m'ha servit de res. Sembrat no hi ha en mon tros ni renediu, o sigui, en el meu tros, en el meu hort, no hi ha res sembrat i renediu vol dir no hi ha res que hagi crescut sense haver estat sembrat, d'acord? Això és el que vol dir. Diu, els déus i els homes coneguí debades, sembrat no hi ha en mon tros ni renediu, i l'aigua i jo dormim plegades, i només l'aigua viu. És una expressió fantàstica, o sigui, l'aigua encara té la vida de fluir, jo no, jo ja visc aturada, la meva vida s'ha acabat. I després continua, tot és follia, córrer i estar, vetllar i dormir, tot és engany de vides condemnades, donar-se i escometre i resistir. Aquesta és la saviesa de la sacerdotessa, la saviesa pagana, que és una idea que Carner repeteix en altres poemes seus. O sigui, que és una idea per la qual Carner sentia molta simpatia, que a la vida nosaltres fem esforços per superar aquesta follia, però en realitat a la vida tot és follia, tot és això. Encara que correguem o que ens estiguem quiets, que vetllem o que dormim, tot és follia, tot és engany, tot és una lluita que al final no porta enlloc. Avanço, perquè si no, no acabarem. Aquest capítol 8 és el capítol de la conversió de Nínive, d'acord? El llibre 8. És molt bonic el moment de la conversió, s'explica que el rei de Nínive decideix adoptar aquest déu, diu, d'acord, creurem en aquest déu perquè sembla que és un déu més important que tots els altres, comencen a fer penitència tots i hi ha un mag, per exemple, un màgic, diu que s'empastifa la barba de fems per fer penitència, per fer-se perdonar, i diu, aquest màgic, diu, a un màgic que tenia de fems la barba plena, deia un infant, mira en l'aire, amb la serena baixa el perdó del cel. D'acord? O sigui, és un infant que veu tota la ciutat en penitència i mira el cel, la serena és la rosada, d'acord? La rosada que cau, i l'infant
és el primer que s'adoni de què ha passat, que és que no els castigarà Déu, sinó que seran perdonats. I per això ho explica així. No llegeixo la resta. Bé, perdó, sí que llegeixo un moment la reacció de Jonàs. Quan Jonàs veu que Déu perdona la ciutat de Nínive, que perdona tots aquells que vivien en la corrupció i en la perversió, què passa? Doncs diu el següent: llavors, amb una cremorada de mortificació, vaig dir: per què t'has compadit altra vegada, Iavé, que encara portes l'inic en ta abraçada, aviciat com un nadó? Te veu que m'estordeix i que m'arbora, he seguit amb 1000 mimbes de deler, amb cama de tolit, ranquejadora, i jo sabia prou per què, d'acord? Si li diu, jo t'he seguit a tot arreu, però t'he seguit amb 1000 mimbes de deler, o sigui, amb poques ganes, amb cama de tolit, amb cama d'esgarrat, amb una cama que anava coixa, ranquejadora. Diu, i ja sabia prou per què. O sigui, ja sé per què he fugit de tu, perquè em temia que passaria això. Em temia que no series un Déu justicier, em temia que no castigaries els de Nínive. I aleshores ho explica, a continuació diu, com que em temia que series tendre, vela a Tartessos vaig curar d'aprendre. Cal que et treixin segles per a dar-te l'afany de maleir i encara te'n desdius a mig camí. Qui vols que em cregui ara? O sigui, el que diu és, ara quan jo vagi a pronunciar amenaces contra altres ciutats, qui em creurà si ets un Déu clement? Diu, qui vols que em cregui ara si corre a plaer seu qui havies encalçat? Jo he sentit que em parlaves cara a cara i avui te m'has girat. O sigui, la cosa fantàstica és que al començament del llibre de Jonàs veiem la ira de Déu, no? Veiem la ira de Déu i Jonàs fuig d'aquesta ira. Però al final Jonàs acaba assumint com a pròpia aquesta ira de Déu, se'n va a Nínive i diu, la ira us caurà a sobre. Però llavors Déu, en lloc de desplegar la seva ira, perdona. I després d'aquest perdó, Jonàs encara sent una ira més forta, però aquest cop és una ira contra l'amor de Déu. O sigui, és un Jonàs que vol destrucció, que vol foc, que vol arrasar la ciutat. El cant 9, ara no el llegeixo perquè avui m'interessa anar al final, però aquest passatge que us he posat del cant 9 és el parlament d'un filòsof grec, d'un filòsof atomista, que insisteix en una idea semblant a la de la sacerdotessa. No? Aquest filòsof diu, tot mor i torna i roda sense fi. D'acord? Explica que el món és un remolí i aquest filòsof li diu, i no hi ha Déu, no hi ha un Déu que estigui per sobre de tot això. Perquè si hi hagués un Déu que estigués per sobre de tot això, en realitat acabaria entrant al remolí de l'existència. D'acord? Acabaria a dins dels àtoms. Això ho podeu llegir amb més calma si voleu. I me'n vaig al cant 10, que és el cant que ho acaba explicant tot. Jonàs ja és vell, el cant 10, encara més vell que al començament, i d'alguna manera ha sobreviscut el desengany, aquest desengany d'un Déu que no vol castigar, d'un Déu que no vol fer mal. I en aquest moment de bellesa i en aquest moment de clarividència, el que fa Jonàs és mirar enrere i mirar endavant. Recordeu aquella petició que feia Jonàs al començament que deia jo voldria menjar el pa i viure només en el moment de menjar aquest pa, no destriar cap altre moment, viure en una mena de present tancat en si mateix. Doncs al final de tot el que veiem és un naví que en lloc de viure tancat en el present pensa en les històries que l'han precedit i pensa en les històries que el succeiran. I, naturalment, la primera història en la qual pensa és Adam. Per què Adam? Perquè Adam, diu Naví, Adam representa el somni de la immortalitat i alhora la condemna de la caducitat, les dues coses. Perquè Adam va ser expulsat del paradís, va ser condemnat a morir, però abans havia viscut al paradís on hi havia l'arbre de la vida, que era l'arbre de la immortalitat. D'acord? I és a conseqüència de l'expulsió que Déu li diu tornaràs a la pols. D'acord? Abans de l'expulsió no sabem si Adam i Eva havien de morir, potser eren immortals. D'acord? Per tant, hi ha aquest somni de la immortalitat
I Adam, per tant, representa aquesta dualitat humana, el fet de ser mortals, però conservar aquesta esperança, aquesta mirada cap a la immortalitat. I el que diu Jonàs, diu, i tanmateix, ton espirall de glòria, l'espirall és una obertura per on passa la llum, d'acord? O sigui, és una obertura per on ens arriba la glòria d'Adam, aquest Adam que havia viscut al paradís. Diu, i tanmateix, ton espirall de glòria es reflectir dels éssers en l'eixam. És a dir, la teva història s'ha reflectit en tots els éssers que han vingut després, d'acord? Amb aquesta dualitat de mortalitat i aspiració a la immortalitat. I diu, breu com la nostra nit és transitòria, la teva nit, sota segell, Adam. D'acord? Tots dos som transitoris, tots dos hem mort, però hi ha una altra cosa. Diu, canteu del comiat en l'hora amarga el cant d'abrers més dolç. O sigui, en cada mort, l'hora amarga del comiat és la mort, en cada mort, diu, canteu el cant d'abrers, o sigui, el cant de bressol, la cançó de bressol, per tant, la cançó de naixement més dolça. Què diu? Cada mort està... després de cada mort, Déu un naixement. Això és el que havia de dir. Car Déu tot hora crea i l'univers allarga i de la mort farà brillar la pols. O sigui, Naví acaba pensant la humanitat com una successió de morts i naixements, com una successió en la qual el naixement, allò que aspira al futur, allò que apunta cap al futur, és més important, té més pes que no pas la mort. Això de fer brillar la pols, la paraula llum en aquest últim cant és una paraula que lliga amb l'esperança de la immortalitat, d'acord? L'esperança de la immortalitat d'Adam, etc. Aleshores, Jonàs, en aquest últim cant, pensa en la història d'Adam, pensa en la història d'Abraham i pensa en la manera com totes aquestes històries que l'han precedit s'han anat reflectint les unes a les altres. O sigui que la seva vida reflecteix la història de Noè, com hem vist abans, o la història de Moisès, i com cadascuna d'aquestes històries ha estat mirall d'una altra història. Al final diu, i contra la caballa, diu, la caballa vol dir la mort, i contra la caballa tenim una promesa de Déu a cada gènere represa, o sigui, a cada generació, més alta en Abraham que no pas en Noè. O sigui, veu la història de la humanitat com una acumulació d'històries que són símbols de les històries que vindran després. I cap on porta tot això? Porta a una interpretació que és típica en la història del cristianisme. Jonàs va estar 3 dies al ventre de la balena i va ser escopit a la platja. I això, naturalment, en la història del cristianisme és una prefiguració de la mort de Jesús, que està 3 dies a dins de la cova. Per això parlava de caborca sepulcral. Jonàs està 3 dies a la cova i després ressuscita. És a dir, que Jonàs el que acaba dient de si mateix és jo no sóc res més que un símbol, no sóc res més que una prefiguració. Perquè al final la lliçó, si hi ha una lliçó del llibre de Naví, és que les vides humanes en si mateixes són follia, són absurdes, no tenen un sentit que vagi més enllà del sentit de ser símbols, és a dir, del sentit de repetir històries que ens han precedit i de servir com a símbols per històries futures. És a dir, que la vida, l'única manera de trobar un sentit a la vida és la prefiguració o l'emmirallament amb històries d'altres persones que donen sentit a la nostra vida. Tot això ho va explicar molt bé Gabriel Ferrater en un pròleg, el pròleg del Naví, que si agafeu aquesta edició el podreu llegir. Gabriel Ferrater, i així acabo ja, perdoneu que m'he allargat una mica, però us vull llegir aquestes paraules que resumeixen això que us deia. Diu, Jonàs no llega a la humanitat cap paraula intencionada, sinó una forma d'expressió, un fantasma de visió preverbal, anterior a les veus, un esquema sota el qual les intencions caduques poden ser organitzades i adquirir consistència per un instant, aparença d'eternitat. És a dir, la consistència, l'aparença d'eternitat, no és res més que el fet d'emmirallar-se en una història anterior. La seva, diu, la vida de Jonàs, ha estat una vida poètica, carent d'un sentit
que puguem abstreure del seu mode concret de manifestar-se, però prenyada potencialment de tots els sentits, de tots els fets humans que puguin ésser mirats sota la seva forma. I és segurament així mateix com Carner encarava la seva pròpia vida i tota vida que valgui una mica la pena. És a dir, per Carner el sentit de la vida era simplement la possibilitat d'explicar històries que donin sentit a aquesta vida. Diu, Carner pertany a una època de poetes, des de Paul Valéry a Gottfried Benn, en qui el fet d'ésser un poeta i d'escriure poemes és un tema obsessiu. Entre tots ells, Carner sembla ésser una excepció. Però si ha sabut llegir bé Naví, aquest seu poema suprem és essencialment una expressió de la seva visió del símbol poètic i del seu escepticisme radical quant a qualsevol racionalització que pretengui d'ésser més que simbòlica. És a dir, que la interpretació de Ferrater, que és una interpretació ja clàssica i molt convincent, és que, de fet, Naví és un poema sobre el sentit de l'existència i és un poema que el que diu és que les racionalitzacions que poden donar sentit a la vida no són racionalitzacions reals, profundes, que expliquin el sentit autèntic, sinó que han de ser racionalitzacions poètiques, és a dir, han de ser històries, esquemes vitals que ens expliquem i a través de les quals vivim i a les quals nosaltres podem contribuir també amb la nostra pròpia història vital. Moltes gràcies. Tenim encara una estoneta, si voleu fer alguna pregunta. No sé si voleu comentar res. No? Hi ha una, per cert, una cosa, perdoneu, que us vull passar un full amb bibliografia i amb les edicions que us puc recomanar d'aquests llibres, d'acord? No el tinc preparat encara, però abans de l'última sessió el tindreu, d'acord? I així podreu llegir el que us vingui de gust. D'acord? Sí? Allà ja. Sí, és de la prèvia, d'abans de Naví. I sobre el jo de l'artista, el jo literari, el jo de l'artista, el jo no el joc, poètic, el jo literari, de més, no? Perquè entenc que plantejaves avui que això és una creació de finals del 18, començaments del 19. Sí. En canvi, en la sessió anterior, si no ho vaig entendre malament, introduïes la idea que Ausiàs March introdueix el jo subjectiu, o fins i tot podria ser la Divina Comèdia, entenc, no? En Petrarca, que també ho fa. Tenim 300 anys entremig que no sé què passa. Són coses diferents. És veritat que potser ho podia haver precisat una mica més. Una cosa és el jo líric, el fet de posar el jo al centre de la representació literària, no? I de fer que el poema parli de la subjectivitat. I una altra cosa és aquesta teoria romàntica que diu que l'art és una mena de desbordament espontani del jo. D'acord? Són coses diferents. Quan Petrarca o Ausiàs March parlen del jo amb tanta insistència, donant-hi tant de pes, ells en cap moment no qüestionen que l'art és una construcció retòrica, no? I que en l'art, per tant, hi ha habilitat, hi ha destresa, totes aquelles coses que aquest pintor romàntic menyspreava, no? En tot aquest moment hi és. I aleshores hi ha diferents moments en què es va reelaborant aquest jo líric, aquest jo poètic, en la poesia barroca, no? De moltes maneres diferents, en John Donne, per exemple, en la poesia anglesa, o en Góngora, o en poetes de moltes menes, en Ronsard una mica abans, però no representa una ruptura amb la idea de creació tradicional, per dir-ho així. No representa una ruptura. La ruptura es produeix al segle XVIII, a finals del XVIII, que és el moment en què es produeix un pas de la poètica de la imitació a la poètica de l'expressió. Quan o sigui, per tots aquests poetes que he dit anteriors al segle XVIII, imitació
Ausiàs Marc crec que no fa servir la paraula imitació, però quan parla dels trobadors, quan parla de poesia, s'entén que està dins aquesta tradició retòrica, que és una tradició dins la qual la paraula imitació no està mal connotada, perquè s'entén, és a dir, no hi ha aquesta idea de la sinceritat a l'hora de la creació poètica, no? Que si no hi ha aquesta idea que l'obra d'art ha de ser autèntica respecte del jo, d'un jo sincer. O sigui, aquesta idea no hi és, no es formula explícitament, simplement es fan poemes i s'entén que el poema ha de tenir una mena de força emotiva, però no cal, o sigui, no s'expressa mai en els termes de l'obra d'art existia dins meu i després la vaig treure fora. Al segle XVIII passen diverses coses que provoquen aquest canvi. Un dels autors, per exemple, on es veu molt clarament això és Rousseau. Rousseau és un filòsof bàsic per tots els romàntics després, i Rousseau té una escena molt bonica als passejos, com és? Passejos d'un somiador, es diu l'obra. Hi ha una escena en què ell explica que quan vivia a Suïssa, vivia a prop del llac de Vienne i li agradava navegar, pujar en una barqueta, estirar-se a la barca i deixar-se anar a la deriva allà, en aquell llac. I diu, en aquell moment, l'única cosa que hi havia al món era jo i la meva subjectivitat. Diguéssim, m'abandonava a mi mateix i em contemplava la meva subjectivitat pura, totalment lliure, perquè clar, estava a la deriva, no? És allò, no hi havia feina, no hi havia obligacions, no hi havia moral, no hi havia resistència de la matèria. És una celebració de la subjectivitat pura. I aquesta celebració de la subjectivitat pura, una subjectivitat buida, que no té res més que això, és la base, és com el Big Bang del romanticisme, per dir-ho així, d'acord? O sigui, d'aquí ve tot això, de la idea que la cosa més pura que hi ha al món és la subjectivitat prèvia a totes les obligacions, a tots els deures, a tota la feina, a tota la materialitat, no? I quan hi ha aquesta idea, aleshores és quan pot néixer aquesta poètica de l'expressió. Però perquè hi hagi aquesta idea, jo tinc la sensació que la idea de Déu s'ha d'haver esfondrat. Encara que hi siguin, encara que siguin autors que parlin de Déu, però en realitat ja no és el mateix Déu. Perquè per Ausiàs Marc, per Petrarca, per Dante, Déu era la garantia de l'ordre objectiu del món. I per tant, si hi havia un ordre objectiu, el jo sempre és relatiu, sempre és un jo que està ficat dins d'aquest ordre objectiu. En canvi, pels romàntics, encara que parlin de Déu, en el fons, el centre del món és la seva subjectivitat. No? Aquest seria el canvi. Sí, allà hi ha una pregunta. Jo no sé si em sabré explicar bé, però és sobretot... La meva pregunta vendria a ser què és el que els diferencia ben bé dels atomistes, d'aquest filòsof atomista que el troba, perquè en un primer moment sembla que diguis que hi està d'acord, però en el poema no sé si finalment l'acaba matant fins i tot. Sí. I llavors tenim aquests atomistes que presenten aquest món còsmic que ha destruït tota aquesta visió timeica perfecta. Però llavors, què és el que fa a Carner o aquest Jonàs últim diferent d'aquesta figura? Sí. Per mi aquesta idea dels atomistes, d'aquesta follia, d'aquest girar perpetu, és una idea que surt en altres poemes de Carner i per tant hi ha la idea, vaja, és una idea que es diu bastant, que Carner sent simpatia per aquesta visió, d'acord? Jonàs no. O sigui, Carner sí, però Jonàs no, perquè és el que dius dins d'aquest capítol, que aquest capítol jo, el cant nou, jo l'entenc tot com un somni, i per tant entenc que aquest matar és dins d'un somni, que és una cosa que de vegades en algunes interpretacions no queda clara, però a mi és l'única manera que em quadra, és allò, tens un somni i mates algú dins del somni, si no seria massa fort. Però aleshores què passa? En quin moment conflueixen Jonàs i Carner, per dir-ho així? Doncs per mi la idea és que el que assumeix Jonàs al final del poema és que, com que el món és follia, tal com diu la sacerdotessa i tal com diu l'atomista grec,
l'única cosa que garanteix un ordre són les prefiguracions, és a dir, les històries que es repeteixen, com la història de Noè i Jonàs, Jesús i Jonàs, etc. D'acord? O sigui, la repetició, que crec que és la visió de Carner també en la seva poesia. O sigui, la idea que el sentit que pugui tenir la vida és un sentit que li podem donar a través de les construccions poètiques. I aquesta idea assumeix que el món és caos, desordre i follia. M'explico? Déu, sí, és a dir, hi és, en Jonàs al final hi és, en el Naví, a l'últim capítol, es parla de Déu i en el poema hi és. I el que passa és que és un Déu, clar, quan aquest Déu... O sigui, Carner era creient i per tant aquest Déu era important. Però clar, quan el Déu és tan transcendent que ja no és el Déu de l'univers timeic, que deies, no? Quan ja no és un Déu que garanteixi un ordre teològic perquè hi ha hagut la revolució científica, perquè han passat totes aquestes coses i per tant Déu es converteix en una cosa transcendent i inaccessible, clar, i és com una mena de promesa llunyana, no? Però jo crec que és difícil dir gaire res més que això. No? En aquest món, en el món on vivim, jo crec que la posició de Carner és que el sentit hi arribem a través dels símbols. I ja està. No? Hi ha un moment al final que em sembla interessant que diu... Jonàs parla de Déu i diu... És al final de tot, ja diu, qui dirà mai ses menes d'eternes resplendors, o sigui, qui dirà mai les seves resplendors de Déu, diu, qui dirà mai ses menes d'eternes resplendors en parla forastera i amb llavi farfallós, o sigui, amb llavi que no sap pronunciar bé les paraules. Jo aquests versos interpreto que volen dir el llenguatge humà és foraster respecte de Déu, és un balbuceig respecte de Déu. Per tant, Déu no el direm mai. O sigui, no sabem què és, no tenim paraules per dir-lo. Jo entenc que vol dir això. I, de fet, al final del poema, acaba celebrant, l'últim vers, acaba celebrant, diu, el brossat i les pomes i la mel. O sigui, acaba celebrant les coses concretes de la vida, les coses palpables, les coses que podem tocar. No? Acaba tornant a la vida concreta. O sigui, després de passar dels símbols, acaba tornant a la vida concreta. No sé. Jo crec que podríem anar per aquí, ho veuria així. D'acord? Ho deixem aquí? Doncs l'últim dia serà dilluns vinent, d'acord? A la pròxima sessió parlarem de Montpou i Tàpies. Moltes gràcies.